El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts a Europa 50. El Parlament Europeu ha aprovat l'entrada d'un nou soci comunitari a la zona euro. Així, a partir de l'1 de gener de 2009, Eslovàquia es convertirà en el 7è país de la Unió Europea en adoptar la moneda única. Quins són la resta? En aquest mapa ho veurem clar. Aquests són els 27 països que formen part de la Unió Europea en el dia d'avui. D'aquests, 15 ja tenen l'euro com a moneda d'ús corrent. Això vol dir que podem viatjar a qualsevol d'aquests estats membres sense necessitat de canviar de moneda. Com hem dit, ara Eslovàquia ha rebut llum verda des del Parlament Europeu i serà membre de l'eurozona a partir de 2009. La majoria de països restants també han mostrat la seva voluntat d'adherir-se a l'eurozona. Només el Regne Unit vol mantenir la lliure com la seva moneda, mentre que Dinamarca ha de celebrar un referèndum per decidir si adopta o no la moneda única europea. Per evitar l'escalada de preus que temen els ciutadans d'Eslovàquia, l'Eurocambra recomana al país la creació d'un observatori que controli cada setmana el preu dels productes bàsics. No fos cas que hi hagi espavilats que aprofitin per pujar-los com ha passat a altres llocs. Quan pagues cada mes de factura de la llum? A diferència d'altres serveis, com els de telefonia mòbil, la llum és un servei on la despesa és difícil de comparar entre companyies. A més, el desconeixement del procés per canviar-se de subministrador o la por a les complicacions amb les que podem topar resulta en un conformisme que potser ens costa més diners del compte. El Parlament Europeu té alguna cosa a dir sobre tot això. La factura de la llum és una de les imprescindibles del mes. Sense electricitat no podríem ni cuinar ni fer altres coses tan quotidianes com carregar la bateria del mòbil. Un dels problemes als que estem abocats com a consumidors d'energia és que tenim poc marge de maniobra per decidir qui ens subministra l'energia. Em sortirà més barat si em canvio de companyia? Em costarà diners fer el canvi? Serà un procés ràpid o un interminable camí ple de maldecaps? La resposta del Parlament Europeu en un informe aprovat recentment a totes aquestes preguntes és que qualsevol persona hauria de poder canviar de subministrador d'energia en un termini d'un mes i sense cap mena de despesa. D'aquesta manera, si creiem que ens surt més a compte contractar els serveis d'una altra empresa energètica, tindríem les mans lliures per fer-ho. La facilitat per canviar de companyia elèctrica no és l'única que defensen els eurodiputats. Per exemple, l'Eurocambra considera que els preus de l'electricitat i el gas, a banda de raonables, han de ser transparents i fàcils de comparar. Com? La solució aquí ens la dona Internet, amb simuladors de tarifes a les pàgines de les companyies i dels reguladors nacionals. D'aquesta manera, podríem comparar tranquil·lament des de casa quant ens costaria el nostre consum d'energia en altres companyies sense trampes ni cap tipus de compromís. Encara podem citar dues mesures concretes més proposades pel Parlament Europeu. La creació de factures tipus, amb informació estàndard sigui quina sigui l'empresa subministradora, i la promoció de comptadors intel·ligents, que ens diguin de manera clara quanta energia i gas consumim. Fins aquí el programa d'avui, però recordeu, si teniu ganes de tornar-nos a veure, visiteu-nos a internet, com sempre, a www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!